ja tenim constància del segle XV, perdó. Sí, en el segle XV ja sabem que existia aquesta masia, però l'aspecte que té ara mateix és del segle XVII, segle XVIII. Els senyors de la casa tindran el pis primer, serà per al senyor. Llavors, aquesta masia veiem que està distribuïda en una llanterna, que és un pati central, i al voltant hi ha totes les habitacions. Els lavamans. Aquí teníem el lavamans també fet en marbre italià. Tenim una taula molt més petita, una xemeneia molt més petita, i no de marbre, molt bé. Veiem que el sostre no està decorat. Sentir el viento al caer y el vértigo al vacío que te empuja a renacer. La semilla despojada se desnuda abandonada. La semilla despojada se desnuda abandonada en soledad. Rompiendo a llorar y a brotar con su fragilidad, vulnerabilidad de exponerse, buscando la virtud de sacar sus miedos a la luz. Y esto me lo dijo un día de esa primavera, sin sonrisa y con voz alta, sin misa y funeral, sin un abrazo fraternal. Cerraron el telón, llenaron otro avión, brindaron por la ausencia de educación, limpiándose las manos, rebrotan los veranos más que aquella flor.